M'enduc una motxilla d'experiència increïble, de servei públic, sobretot, de poder servir el poble allà on visc, i m'enduc, doncs, una experiència, jo sempre dic, una experiència de vida, perquè crec que sent en aquest càrrec de responsabilitat aprens coses que en cap cas aprendries a qualsevol altre àmbit. I és que al poble passen tantes coses i hi ha tantes coses a fer que realment, hòstia, segur, hi ha moltes coses que marxem sense poder haver arreglat, però escolta, vindrà el de darrere i el de darrere empenyarà en aquest sentit. Vull dir que hi ha, evidentment, coses. I els projectes i els tempos no són com a vegades a nosaltres ens agradaria. Ha estat un projecte llarg, ha estat temps gestant-se. El que sí que és cert que ara es finalitzarà la primera fase i puc dir amb molt d'orgull que marxem amb el finançament i probablement amb la licitació feta de la segona fase d'unitat de convivència.